Malestar entre els propietaris d'embarcacions d'alguns ports públics de les Balears que enguany perdran el seu amarrador a causa de les condicions per renovar la concessió. La llei estableix que només els titulars de l'embarcació i l'amarratge el poden renovar, encara que tradicionalment han passat de generació en generació. Quan algú hereta una barca, perd el lloc on fermar-la. La llei de ports així ho preveu des del 2005. La renovació del permís és possible només pel mateix amarrador i propietari de la nau. Les concessions s'atorguen amb caràcter personal intransferible, amb l'única excepció de llegar-la o vendre-la una sola vegada, i només dins un termini de 2 anys. La titularitat no s'ha hagut d'acreditar fins fa una dècada. Fins aleshores, les concessions passaven tradicionalment de generació en generació, sobretot als ports petits. Un requisit que encès queixes. Quan l'amo mor, l'única opció és traslladar la nau a un amarrador molt més car. Aquest reglament és per evitar que es pugui haver, diguéssim, xanxullos entre particulars, no? Perquè l'administració el que no vol, evidentment, és que es pugui subarrendar a marres i tal, no? I què passa? Si per desgràcia tenim desgràcia que el titular mor, doncs clar, els descendents no tenen dret de diguéssim, aquest dret, no? És així. Les queixes reapareixen quan cal renovar concessions. El termini per fer-ho en alguns dels ports del govern acaba demà i 85 persones no han fet encara els tràmits. Un dels 16 amarradors del port d'Andratx no ha demanat encara l'autorització. A Porto Colom, però, són 18. 8 al petit port de Banyalbufar. A Sant Antoni de Portmany, 29. I 22 a Ciutadella. En total, 85 amarradors de 7 ports de les illes poden perdre la concessió quan acabi l'any. Totes les administracions són tancades i, per tant, dia 31, que seria la data límit, l'únic registre o l'única forma de sol·licitud vàlida que quedaria seria correus. Actualment, el govern gestiona només 1.650 amarradors, per bé que hi ha 4.500 persones en llista d'espera.